ara orientar-se i comprar l'eix de la creu coberta és molt més fàcil. Tens interès en alguna cosa en especial? Bueno, m'agradaria comprar-me alguna de roba. Roba, doncs mira, aquí tenim moda fashion, tota aquesta línia en color verd, vale. I bueno, és molt fàcil, tenim el, per aquí per el carrer, per el que tu vulguis. Aquest nou punt d'informació, situat a tocar de la plaça d'Espanya, té l'objectiu d'atraure més turistes a les botigues de l'eix. En aquests moments, només el 20% de les compres de creu coberta les fan els turistes i l'Associació de Comerciants vol augmentar aquesta xifra. I ara el que intentem és fer un lloc pel turisme, perquè el turisme pugui desencotxar aquí. Ja hem parlat amb diferents agències que fan un tipus de turisme diferent, perquè tothom no vol veure les quatre coses clàssiques que tots coneixem, sinó que la gent també vol conèixer el que són els barris de Barcelona, quina és la verdadera vida dels seus ciutadans i quines coses es troben doncs, més allunyades del que és el centre. El nou punt instal·lat en un solar cedit per l'Ajuntament oferirà informació a la carta a tothom qui ho sol·liciti per tal d'evitar situacions com aquestes. El nostre hotel està en algun lloc cap allà. Nosaltres estem caminant pels voltants buscant alguna cosa per menjar i no sabem on anar. Aquest punt d'informació també vol promocionar l'obertura de nous establiments donant informació sobre els locals que queden buits a l'eix.